Ara fa 19 anys van veure néixer uns nous gegants a la vila de Moià, en Toll i la Teixonera. Des d'aquell llunyà 22 d'abril, els gegants prehistòrics han viatjat per molts pobles i ciutats de Catalunya, com també de la Catalunya Nord i l'estat espanyol. Amb el pas d'aquests anys, les figures i els vestits s'han anat deteriorant, fins a arribar a un punt que ja no poden continuar ballant pels carrers. Per això, a principis d'any ja van passar pel taller Casserres i per la postisseria Tàpies, per tal de restaurar les figures i les perruques respectivament. Cal destacar que aquesta part ja va ser finançada per l'Ajuntament de Moià. Ara és el moment de confeccionar els nous vestits. Per això, des de fa unes setmanes, l'Eva Mula ja hi treballa, sota la direcció de l'indumentarista Pau Fernández. Però ara cal que ens ajudeu vosaltres. Per això hem iniciat aquesta campanya. Ajuda'ns a fer possible aquest nou repte. Gràcies a la teva col·laboració, en Toll i la Teixonera tornaran a lluir més que mai.